que van perdre els seus amants adolescents per culpa de les 3 velles arpies del destí. L'arpia bòrnia del dòlar heterosexual que pica l'ullet fora del ventre i l'arpia bòrnia que seu sobre el seu cul i no fa altra cosa que tallar els fils intel·lectuals daurats del teler de l'artesà. Que follaren estàtics insaciables amb una ampolla de cervesa, un amor, un paquet de cigarretes, una espelma, i que van caure al llit i continuaren per terra i pel passadís i acabaren desmaiant-se contra la paret, amb una visió del cony suprem i ejacular a l'oït l'última espurna de la consciència. Que endolciren els conys d'1 milió de noies estremint-se en el crepuscle i tenien els ulls rojos al matí, però estaven preparats per endolcir el cony de trenc d'alba, natges resplendents als graners i nus al llac. Que anaren de putes per Colorado en miríades de cotxes robats per una nit. En sí, heroi secret d'aquests poemes follador i adonis de Denver. Alegrem-nos amb el record de les seves innombrables follades, amb noies en solars abandonats i patis del darrere de restaurants, en seients fets malbé de cinema, en els cims de les muntanyes, en coves o en solitaris aixecaments de nabos a cambreres demacrades en locals familiars, al costat de les carreteres i, especialment, secrets solspismes als lavabos de benzineres i, també en carrerons de la ciutat natal. Que van perdre el coneixement amb vastes i sòrdides pel·lícules. Eren traslladats en somnis, despertaven de cop a Manhattan i es llevaven en soterranis amb ressaques de despietat tocai i horrors de somnis de ferro de la Tercera Avinguda i anaren trontollant cap a les oficines d'atur. Que caminaven tota la nit pels bancs de neu, els molls amb les sabates plenes de fang, esperant que s'obrís una porta a Lake River, cap a una habitació plena de vapor calent i opi. Que crearen grans drames suïcides en els esculls dels departaments del Hudson, sota el focus blau de la lluna daurada, la guerra, i els seus caps seran coronats de llaurer i d'oblit. Que menjaren estofat de xai de la imaginació o digeriren el cranc en els fons enllotats del riu Bowery. Que ploraren davant l'idili dels carrers amb els seus carrets plens de cebes i música dolenta. Que s'assegueren sobre caixes respirant amb la foscor sota el pont i s'aixecaren per construir clavicordis en les seves golfes. Que tossiren en el 6è pis de Harlem, coronat de flames sota el cel tubercular, envoltats de caixes de taronges de teologia. Que escrigueren frenètics tota la nit balancejant-se i rodolant sobre encantaments sublims que en la rogenca albada resultaren estrofes incoherents. Que cuinaren animals podrits, pulmons, cor, peu, cua, bors i tortilles, somiant en el pur regne vegetal. Que s'arrossegaren per sota de camions de cars buscant un ou. Que llançaren els seus rellotges des de la teulada per emetre el seu vot a favor d'una eternitat fora del temps i caigueren despertadors sobre els seus caps cada dia durant tota la dècada següent. Que es tallaren els canells 3 vegades consecutives sense èxit. Desistiren i foren obligats a obrir botigues d'antiguitats on pensaven que estaven envellint i ploraren. Que foren cremats vius, amb els seus innocents vestits de franela a Madison Avenue, entre explosions de versos plumbis i el martelleig enllaunat dels ferris, regiments de la moda i els crits de nitroglicerina dels marietes de la publicitat i el gas mostassa d'editors intel·ligents i sinistres, o foren atropellats pels taxis ebris de la realitat absoluta. Que saltaren del pont de Brooklyn, això va passar realment, i s'allunyaren dins la boira fantasmal dels carradors de sopa i camions de bombers de Chinatown, ni tan sols una cervesa de franc. Que cantaren desesperats des de les seves finestres, caigueren per la finestra del metro, saltaren el brut paissac, es tiraren a sobre de negres,
ploraren per tot el carrer, ballaren descalços sobre gots de vi tarancats i discs de fonògrafs destrossats de l'europeu i nostàlgic jazz alemany dels anys 30. S'acabaren el whisky i vomitaren gemegant en el vàter ensangonat, escoltant laments i xiulets de vapor immensos. Que es llançaren a les autopistes del passat viatjant cap a la presó de Golgota. Solitari mirar, cotxes preparats de cadascú d'ells o encarnació de jazz de Que Birmingham. van conduir camps a través durant 72 hores per esbrinar si jo havia tingut una visió, o tu havies tingut una visió, o si ell havia tingut una visió per conèixer l'eternitat. Que anaren a Denver, que moriren a Denver, que tornaren de Denver, sí, ballaven per Denver, i ara Denver troba a faltar els seus herois. Que varen caure de genolls en desesperades catedrals, resant per la salvació de cadascú, la llum i els pits fins que l'ànima se li va il·luminar el